L'Ulisses Fest 2019 ha tocat sostre. Més de 6.000 persones han passat per aquesta festa durant les dates de celebració els dies 20 i 21 de setembre a la plaça de l'Espolsada, al costat del pavelló poliesportiu municipal. Malgrat les previsions meteorològiques, que no eren massa favorables, especialment al matí del dissabte, es van fer tots els actes previstos, exceptuant les curses Ulisses Attack i Ulisses Kids, que s'han posposat. Ulisses Fest va començar el divendres al vespre amb el primer dels tres tasts gastronòmics que s'han ofert durant el festival, una part que ja ha esdevingut imprescindible i que també ha comptat amb un gran èxit d'assistència. Mireu, Ulisses aquest any ha fet un viatge, un quart viatge, és la quarta edició, i ha fet un viatge complicat. Ha tingut tempesta, ha tingut pluja, han tingut reptes, i al final ha arribat a casa seva del Maresme, que és Premià de Dalt. Llavors, tots aquests reptes, tota aquesta superació, és el que comporta aquest festival. Estirem de tota la potència del comerç, de la restauració, de l'esport, de la cultura, per fer una cosa molt única i molt de casa nostra. El grup de música Difusambo va encetar les actuacions de divendres nit a l'Ulisses Fest, just abans del concert de Joan Daussà, que va omplir de públic la plaça de l'Espolsada amb unes 1.800 persones disposades a gaudir de les emocions dels temes del polifacètic cantant i actor català. Jo intento parlar des de la meva veritat emocional, ja sigui una cosa que m'hagi passat o que conegui algú que li hagi passat o alguna cosa que intueixo que algú li ha passat, i des d'aquí connectar amb la gent que li interessi, que s'ho faci seu, i per tant utilitzo les cançons com a excusa per connectar amb l'emoció de la gent i la meva pròpia. I per tant, des d'aquí és d'on surten les lletres, des d'intentar ser molt honest i parlar una mica des del lloc on jo entenc la vida i des d'on veig les coses. El matí del dissabte va estar dedicat a la part més històrica i cultural de la mà del grup de recreació Barquino Oriens, que va posar en escena la vinculació del nostre plat d'Ulisses amb el món romà. Ens van visitar la legió Traiana Fortis i les ornàtriques Barquionenses. Recordem que estem tots aquí per al plat d'Ulisses, el nostre plat d'Ulisses, que està al museu, i en principi avui aquest any hem portat una legió romana amb les ornàtriques i es diuen Barquino. Han fet una representació de la lluita, de com feien la legió i també ens han explicat com funcionava el tema del maquillatge, de la indumentària dels romans. La veritat ha estat molt, molt interessant. Al migdia, la molt esperada actuació de la coneguda autora i cantant de cançons infantils, Damaris Gelabert, va omplir la pista i les grades del pavelló amb el seu gran espectacle familiar. Nosaltres creiem molt amb això, que amb la música podem arribar a la globalitat que volem, perquè a través de la música i de les cançons, especialment, que és la meva especialitat, doncs incidim tant a nivell cognitiu com a nivell psicomotriu, com a nivell de relacions socioemocionals, així que ho tenim claríssim que una de les millors maneres d'aprendre és cantar cançons. El plat fort del festival va arribar el dissabte a la nit. Després de l'actuació de Sis Pits Trio, els Catarres van fer esclatar la festa al màxim, oferint un concert extraordinari que va reunir més de 3.000 persones, ja que l'aforament era limitat. Tot i així, tothom va poder seguir l'actuació del grup d'Osona, que va oferir un concert amb temes del seu darrer disc, com Quan arribi l'alba, fins al tema Jennifer, la cançó que els va situar a dalt de tot del panorama musical català. És una mica la dualitat aquesta, no? Entre principis, com els primers cops que fas una cosa i et marquen una mica com ets tu, però també una mica els valors, no? Tots els meus valors, no? Era una mica... vam jugar amb aquesta dualitat, sí. Amb tan sols 4 edicions, l'Ulisses Fest s'ha convertit ja en un festival de referència que projecta Premià de Dalt arreu de la nostra comarca i més enllà. És un esdeveniment que s'ha convertit de referència no només per Premià de Dalt, sinó per la comarca, jo diria ja que per tota Catalunya, no? A partir d'un plat, d'una peça única que tenim a Premià de Dalt, el plat d'Ulisses, amb dues escenes doncs, de l'Odissea d'Ulisses, doncs a partir creem doncs, tot aquest amor pel nostre patrimoni i aquesta valoració del nostre patrimoni, no només el patrimoni històric, patrimoni cultural, patrimoni gastronòmic, patrimoni esportiu, patrimoni natural. Doncs amb aquest aspecte doncs intentem posar en valor tot el que tenim doncs, a la nostra terra, aquí a Premià de Dalt en concret. No?